Hola trastos! Avui anem a veure en este vídeo la primera de les etapes del regnat d'Isabel II, coneguda amb el nom de la dècada moderada. Una etapa que va de 1844 a 1854. Per això, dècada i moderada perquè van a ser els moderats els que estiguen en el poder, que hagin arribat a aconseguir el poder. Bé, comencem. El més important que heu de tindre en compte d'esta etapa és el següent. Ara, una vegada ja hem deixat darrere l'absolutisme, una vegada ja s'ha fet la revolució liberal i hem aconseguit establir el liberalisme com a ideologia, els moderats que han arribat al poder volen construir el seu tipus d'estat. Recordeu que dins de les famílies del liberalisme, cada tipus de liberal té les seues idees de com ha de ser l'estat. Doncs bé, els liberals moderats, ara que estan en el poder, volen construir el seu tipus o model d'estat. I aquest model d'estat tenia tres característiques. Per un costat, els liberals moderats volen que l'estat siga políticament autoritari. Què vol dir això de políticament autoritari? Per als liberals moderats, el més important de tot és l'ordre. L'ordre ha d'estar per damunt inclús de la llibertat individual per a evitar la radicalització i el descontrol de la societat. Això vol dir crear un estat políticament autoritari. En segon lloc, per als liberals moderats, també hi havia que crear un estat socialment oligàrquic. Oligarquia vol dir gent adinerada, gent que es troba en les capes més altes. És a dir, per als moderats, l'estat liberal havia d'estar dirigit única i exclusivament per les èlits econòmiques i culturals. Es vol deixar de banda, es vol apartar a les classes més baixes, a les classes populars. Doncs no confien en estes perquè creuen que estes introdueixen inestabilitat. I en tercer lloc, i molt important, els liberals moderats volen crear un estat centralitzat i molt jeràrquic. Què vol dir un estat centralitzat i molt jeràrquic? Doncs vol dir que volen establir unes úniques lleis per al conjunt de tot el país, sense tindre en compte les particularitats. I jeràrquic vol dir que ells creuen que primer de tot han d'estar per damunt les institucions estatals. Això vol dir que li volen llevar poder a les institucions locals o provincials. Volen concentrar el poder en les institucions estatals, en les del conjunt del país. Bé, ja hem vist les tres característiques, els tres objectius que tenen els liberals moderats. Volen construir un estat políticament autoritari, socialment oligàrquic i territorialment o administrativament centralista i jerarquitzat. Per a aconseguir aquests objectius van a posar en funcionament tota una sèrie de reformes, tota una sèrie de mesures i de lleis que és el que analitzarem a continuació. Abans d'entrar a veure tot el paquet de mesures que posen en funcionament els liberals moderats per aconseguir els seus objectius, la pregunta que tal volta esteu fent-se és la següent. Per què esta època està controlada, està dirigida pels moderats? Doncs hi ha diferents raons o factors que expliquen que foren els moderats qui es feren en el poder, qui pogueren estar dirigint en estos moments, durant estos 10 anys, el país. Si recordeu, l'etapa anterior va ser la regència d'Espartero, i allí qui dirigia el país eren els progressistes. Eixa etapa va acabar malament. Aleshores, els moderats podien presentar-se com millor opció per a poder dirigir el país. Però a més d'això, cal tindre en compte altres factors. El primer, o un dels més importants, és la posició que tenia la reina Isabel II. Esta s'inclinava fonamentalment cap als liberals moderats, cosa que és evident, doncs sabeu o recordeu que els liberals moderats eren dins dels liberals els més conservadors, i això volia dir que eren els que li anaven a donar més poder a la reina. En segon lloc, un altre factor que explica que foren ara els moderats els que portaren el poder és la presència d'un militar conegut com Narváez. Narváez va ser el militar que va aconseguir derrotar a Espartero, per tant era l'home fort del moment. Doncs bé,
Narváez, va passar a ser president del govern en alguns moments. Però és que a més d'això, com que era l'home fort de l'exèrcit, també va aconseguir que una gran part de l'exèrcit estiguera a favor del moderantisme, és a dir, se mostrarà a favor de les idees moderades. Ara que ja sabem les raons o motius que expliquen que foren els moderats els que estigueren en el poder i també hem apuntat els seus objectius, crear un estat fortament centralitzat administrativament i territorialment, un estat socialment oligàrquic i un estat políticament autoritari, com dic, ara que ja sabem això, anem a passar a esmentar, anem a passar a enumerar les diferents accions, les diferents mesures, reformes o lleis que van posar en funcionament per a aconseguir aquests objectius. El primer que van fer els moderats va ser intentar pacificar la societat, establir ordre. Recordeu que veníem dels successos que havien acabat amb la regència d'Espartero. Això havia introduït inestabilitat, violència, conflicte, malestar en la societat. Aleshores, els moderats, el primer objectiu que van tindre va ser establir l'ordre front a la radicalització de les classes més baixes. I amb aquest objectiu van aplicar dues mesures. En primer lloc, van limitar la llibertat d'impremta. Van reduir la llibertat d'impremta per a poder controlar millor l'opinió pública. I direu, què vol dir això de limitar la llibertat d'impremta? Doncs que se van establir una sèrie de mesures que feien que aquesta llibertat d'impremta no fora tan oberta. Per exemple, se van establir penes molt més contundents per a aquells que consideraven que vulneraven aquesta llibertat d'impremta, que anaven més enllà del que s'establia en la llei. També se va establir la censura prèvia. Què és la censura prèvia? Doncs que abans de publicar-se algo, algo devia de ser analitzat per veure si podia estar publicat. O també es va reduir la llibertat d'expressió. O, per exemple, es va posar fi als judicis per jurats per als delictes d'impremta. I vosaltres direu, què és això de judicis per jurats? Doncs bé, abans, quan hi havia un suposat delicte d'impremta, per a jutjar aquesta persona, en el judici hi havia un tribunal que era popular, és a dir, que venia de la societat, i este donava el seu veredicte sobre si això era delicte o no. D'aquesta forma, això podia ser més obert per a que no se'l condemnara. Doncs bé, ara això desapareix i serà exclusivament el jutge qui decidirà, qui dirà si és un delicte o no. D'aquesta forma, és molt més probable que el jutge s'incline per dir que sí que ho és. En segon lloc, una altra de les mesures fonamentals que van fer els moderats per posar ordre i acabar amb la radicalització de la societat va ser acabar amb la milícia nacional i substituir la milícia nacional per la Guàrdia Civil. I vosaltres direu, i això què té que veure per a millorar o per a establir l'ordre en la societat? Doncs té molt a veure. Anem a analitzar-ho. La milícia nacional, si us recordeu, era un cos de seguretat que estava format per civils. Era un cos de seguretat que es van crear en les Corts de Cadis precisament per a lluitar o per a defensar les mesures de tipus liberal que es posaven i que no agradaven als absolutistes. Per això, sempre que vam tornar a l'absolutisme, la milícia nacional va ser apartada, va ser eliminada o derogada. La milícia nacional, com dic, estava formada per civils, però aquests civils eren sobretot de les classes mitges i baixes i eren civils que formaven part dels municipis o de la província. D'aquesta forma, la milícia nacional era un instrument, sobretot, que estava al servici del liberalisme més radical o dels liberals progressistes. Com és evident, als liberals moderats no els interessava que existira un cos de seguretat depenent o que estava més a favor de les classes baixes, perquè estava format per elles, o de les classes mitges. I per això els moderats, sempre que van poder, van anul·lar la milícia nacional. En el seu lloc, com que eliminaven un cos de seguretat, van haver de crear un altre cos de seguretat, i això és la Guàrdia Civil. Cos de seguretat que a dia d'avui nosaltres encara tinguem. Ve d'este moment, de l'època d'Isabel II. I vosaltres direu, David, i quina diferència hi ha entre el cos de la Guàrdia Civil i la milícia nacional? Doncs bé,
Com he dit, la milícia nacional estava formada per gent de les classes mitges i baixes. Per tant, posats a defensar algo, esta milícia nacional s'inclinarà sobretot pels liberals progressistes i radicals, i no pels liberals moderats. És a dir, els liberals moderats sabien que la milícia nacional no era un cos de seguretat en el que poderen comptar posats a enfrontar-se als liberals radicals o progressistes. I per això creen la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil estava formada per gent que sí que era professional, sí que feia els seus estudis de seguretat. Però és que, a més, la Guàrdia Civil no depenia dels ajuntaments ni de les províncies. La Guàrdia Civil depenia del govern, és a dir, depenia d'una institució central. I d'eixa forma, la Guàrdia Civil no estava controlada o no era un instrument de seguretat que poguera estar del costat dels municipis. Es va crear així un instrument per a defensar els interessos, especialment dels moderats. Eixes dos van ser les primeres mesures que van posar els liberals moderats quan van arribar al poder. Limitar la llibertat d'impremta i la llibertat d'expressió i acabar amb la milícia nacional pel que esta suposava i substituir-la per la Guàrdia Civil. També hi ha que dir que els moderats es van mantenir en el poder, una perquè recordeu que estava establert el sufragi censitari per a les institucions estatals i això evidentment els afavoria, però també perquè van practicar la corrupció electoral. És a dir, hi havia un falsejament de les eleccions. Això no era algo natural o exclusiu d'Espanya, es practicava en molts més països, però així tenia un component prou destacat. En tercer lloc, per a aconseguir els seus objectius, com es podreu imaginar, els moderats, quan van arribar al poder, també van tractar de crear una Constitució a la seva imatge i semblança. És a dir, no els agradava la Constitució de 1837 i per això van tractar de modificar-la. Però igualment la van modificar tant que al remat va eixir una nova Constitució, la Constitució de 1845. Esta Constitució és la més conservadora de totes les que tinguem. És una Constitució liberal, sí, està impulsada per liberals moderats, és liberal, li fica algo de límit al rei, però de totes és la més conservadora. De fet, en esta Constitució esta Constitució buscava sobretot dos objectius. En primer lloc, establir l'ordre i l'autoritat, un dels objectius que buscaven els moderats, i en segon lloc, també el que buscava era assegurar la representació de les classes més riques. Esta Constitució li donava moltíssim poder al rei. El rei, de fet, arribava a tindre el control de les Corts. Per les accions que podia fer sobre elles, podia vetar les seues decisions o podia dissoldre-les, podem dir que les Corts estaven controlades pel rei. Les Corts eren bicamerals, hi havia un Senat i un Congrés dels Diputats. El Senat estava format per senadors vitalicis. Vitalicis vol dir que una vegada eren elegits anaven a estar tota la vida ahí fins que morigueren. Doncs bé, aquests senadors eren escollits per la corona. I en el Congrés dels Diputats, els diputats que estaven allí eren elegits per sufragi, però eren elegits per un sufragi molt censitari. De forma que també, al final, qui estava en les Corts representant a la societat era sols una xicoteta part d'aquesta societat que representava a la gent més adinerada. No existia, com es podeu imaginar, la sobirania nacional. En tot cas, la sobirania compartida és la que s'estableix i es reforçava, com ja he dit abans, el poder del rei. La divisió de poders era imperfecta. També hi havia una sèrie de drets i de llibertats semblants a la del 37, però estos se veien encara molt més reduïts, sobretot el de llibertat d'impremta i el de llibertat d'expressió. I en el plànol de la religió, com és evident, s'establia el catolicisme com a única religió permesa. D'altra banda, els moderats no es van limitar tan sols a crear una Constitució que a replegar els seus interessos, sinó que també van posar en funcionament tota una sèrie de reformes i de lleis de tipus administratiu per a crear l'estat que ells tenien en ment. Recordeu que a nivell administratiu i territorial els moderats buscaven un estat fortament centralitzat i jerarquitzat. Jerarquitzat ja sabeu el que vol dir. Vol dir que ells entenien que les decisions havien d'anar de dalt, des de les institucions estatals,
cap a baix, i no al contrari, no des de baix, des de les institucions locals cap a dalt. Volen recortar o recurtar els drets o les funcions que tenen els poders locals i provincials, i que en canvi les institucions estatals, els poders estatals, tinguen la major part de les funcions. I uniformisme o centralisme el que volia dir és que volien que hi hagués unes úniques lleis per al conjunt de l'Estat en els diferents camps que existeixen, en el camp econòmic, en el camp del comerç, en el camp jurídic, etc. Doncs bé, una de les primeres reformes que van fer va ser la llei d'ajuntaments, una nova llei per a marcar com anaven a funcionar els ajuntaments, com anava a ser la representació dels municipis, dels ajuntaments. Si recordeu, quan vam analitzar la regència d'Espartero, ja vam veure que esta va començar precisament perquè la regent Maria Cristina va haver d'eixir-se'n de l'exili perquè ella i els moderats volien posar una llei d'ajuntaments que retallava les funcions a estos ajuntaments. No ho van aconseguir en aquell moment. La regent, de fet, se'n va anar i va ser quan va entrar Espartero, que era contrari a eixa llei que volien ficar els moderats. Però ara, com que havien arribat al poder, sí que van ficar en funcionament una llei d'ajuntaments on s'establien els seus interessos, els seus objectius. El que se pretenia era dos coses amb esta llei d'ajuntaments. En primer lloc, se li volien llevar atribucions o se li volien llevar funcions i poder als ajuntaments, que no foren ells qui tractaren aquests assumptes, sinó que se tractarà des de l'Estat. I en segon lloc, també se volia acabar amb la representació popular que tenien els ajuntaments. Si se'n recordeu, en el 37, a la Constitució del 37, es deixava que els ajuntaments foren triats per sufragi universal, i això feia, universal masculí, i això feia que els ajuntaments al final tingueren un important component democràtic, doncs representava una part important de la societat. Ara es vol acabar amb aquesta funció, que els ajuntaments no siguin triats per un sufragi universal. De fet, la llei d'ajuntaments establia que els ajuntaments de les capitals de província i de les grans ciutats anaven a ser triats per la reina. És a dir, els alcaldes i els consellers dels ajuntaments més importants els anava a posar la reina, els anava a posar la corona. I els ajuntaments de menys de 2.000 habitants anaven a ser triats pel governador civil, però el governador civil qui el triava era la reina, era la corona, i per tant també al remat això volia dir que estos eren triats per la corona. Amb tot això el que es va aconseguir és que finalment els ajuntaments, el poder municipal, estaguera també controlat per les institucions estatals i per la corona. En el seu objectiu per crear un estat jerarquitzat i centralitzat, els moderats van emprendre més reformes més enllà de la llei d'ajuntaments. Recordeu que hi havia uns territoris en Espanya que tenien els seus furs, com eren el País Basc i Navarra. Els furs, després de la Primera Guerra Carlista, si recordeu, se'ls va mantindre, i per tant això xocava, això anava en contra dels interessos que ara tenien els moderats. Ara bé, com que els moderats no volien alçar la violència o volien tindre els carlistes contents perquè tenien por de que estos pogueren començar una nova guerra, aleshores, amb la qüestió dels furs es va arribar a una solució intermitja. Es va decidir que anaven a poder continuar existint els ajuntaments forals i les Juntes Generales del País Basco i de Navarra. En això feien una excepció, i aquests ajuntaments d'aquests territoris anaven a poder continuar tinguent alguns privilegis o algunes particularitats sols per a ells, però a canvi sí que se'ls obligava a que les fronteres que existien quan tu arribaves al País Basc o a Navarra desaparegueren i se traslladaren definitivament als Pirineus. Com dic, va ser una solució intermitja. Vos respectem els furs en els ajuntaments i en les juntes generals, però sí que heu de fer desaparèixer les fronteres. Abans d'això, quan tu arribaves per Castella i tiraves a entrar al País Basc o tiraves a entrar a Navarra, n'hi havia una duana, com si es tractara d'un altre país. Això era un obstacle, això impedia aquesta uniformitat. Doncs bé, ara els bascos i els navarresos accepten llevar aquestes aduanes i per tant ara les aduanes sí que estarien ja quan acabava el país, quan començava França, però se'ls mantenien, com dic, els seus furs per intentar contentar els carlistes i que estos no començaren un nou conflicte.
A banda d'això, van fer altres reformes els moderats per aconseguir aquest objectiu d'un estat centralitzat i jerarquitzat. Així, per exemple, van fer una reforma tributària, és a dir, van establir que ara els impostos es pagarien de forma única. En tot el territori haurien de pagar-se el mateix tipus d'impostos i no en cada territori de l'estat un impost o un tribut diferent. També van establir un nou còdic penal. Eixe còdic penal, de la mateixa forma, s'aplicaria per igual en tots els territoris. I es va fer una reforma de l'administració de justícia, unes mateixes lleis per a tot el món de la justícia. També es van fer una sèrie de lleis per a regular el treball dels funcionaris. Fins a aquest moment, un funcionari d'un territori d'un altre podia tindre lleis diferents. Doncs bé, per aconseguir la uniformitat, també es va fer una reforma en el treball o en el funcionament dels funcionaris. També es va fer una reforma en el món de l'educació per aconseguir, com dic, eixa uniformitat. Però, de nou, una altra de les reformes que va ser importantíssima, a banda de la dels ajuntaments o a banda de la Constitució o la supressió de la Milícia Nacional, una altra de les reformes estrella dels moderats va ser la firma d'un concordat amb l'Església Catòlica, amb el Vaticà. I direu, què és un concordat? Un concordat és un tipus de tractat que es firma entre un estat, en este cas l'estat espanyol, i el Vaticà. Això és un concordat, un tractat entre aquests dos protagonistes, el Vaticà i un estat, en este cas l'estat espanyol. En el concordat de 1851, el que buscaven els moderats era tractar de reconciliar-se, tractar de tindre de nou amistat amb l'Església. Recordeu que l'Església havia sigut la més malparada per el liberalisme amb totes les desamortitzacions que s'havien fet dels seus béns. Doncs bé, els moderats volen tindre bona relació amb l'Església i per això signen este tractat amb el Vaticà. Este concordat era molt important perquè en ell l'estat espanyol es comprometia a una sèrie de fets per acontentar al Vaticà. Entre altres coses, per exemple, es deia que ja no es podrien fer noves desamortitzacions d'eixos béns o propietats de l'Església. El que se li havia furtat no se li anava a tornar, això sí, però ja no se li anava a poder agafar res més. A més, també se li permetia a l'Església que pogueren comprar les seues propietats. Això abans també se li havia prohibit. Ara se li deixa de nou que puga adquirir propietats i béns. Però és que, a més, a l'Església se li entregava l'educació. Se li anava a deixar que tinguera un paper important dins del món de l'educació i dins de la societat. I també se li assegurava que se l'anava a protegir davant de possibles actes que altres tipus de gent de la societat poguera fer contra d'ella. Com dic, el concordat amb l'Església Catòlica de 1851 va ser importantíssim. Després, dins de la història d'Espanya, tornaríem a tindre un nou concordat amb l'època de Franco. I fins ací hem vist totes les reformes que van impulsar els moderats per tal d'aconseguir el tipus d'estat que desitjaven. Recordem, un estat políticament autoritari, un estat socialment oligàrquic i un estat administrativa i territorialment centralitzat i jerarquitzat. Adeu!